El 1924, Bernardí Martorell va realitzar el nou temple per l'Escola Pia de Sabadell, un dels millors exemples de l'arquitectura religiosa de l'arquitecte. Aquest temple comparteix amb els convents barcelonins de Valldonzella i del Redemptor l'herència dels seus dos mestres, Joan Martorell i Montells i Antoni Gaudí. Ho podem veure, per exemple, en l'aprofitament estructural i expressiu del rajol comú. Bernardí Martorell també va intervenir en el disseny dels vitralls, la forja, la fusteria, els mosaics, el sagrari i l'altar. Els plantejaments d'aquest projecte els explica Bernardí Martorell en l'edició del diari barceloní El Matí, publicada el 31 de juliol de 1932. Una dificultat cabdal produeix l'emplaçament del solar, que limita lateralment amb un carrer. Això fa impossible la construcció de contraforts a la via pública i obliga a formar amb el maó unes cartel·les que suportin el coll fals, equilibrant els arcs de l'interior i els contraforts de l'exterior. Tot el joc d'arcs, pinyons i cornises que enriqueixen la façana lateral no es cregui pas que sigui fruit de la vanitat o solament goig per als ulls. És un acoblament de materials pesants, tots útils, que contribueixen a l'equilibri estable de les altres voltes, resultant-ne providencialment una gala per a la via pública. En tractar de bastir el temple, per la missió que l'Escola Pia desenrotlla a Sabadell, s'havia de tenir en compte, a més de l'assistència normal dels escolars i personal docent, l'enorme afluència de familiars i poble que acudeix a les funcions religioses. Si algú al món ha de donar testimoni de la veritat, ningú com el mestre pot prescindir-ne. El mestre ensenya no sols amb les seves paraules. Per això, en traçar el nou temple s'ha tingut en compte que la sinceritat de la construcció havia de ser la seva norma, havent-s'hi de manifestar clarament la raó de la seva estabilitat, amb la qual cosa necessàriament s'obtindria una bellesa en la forma. Per això el seu equilibri no depèn d'una alçada metàl·lica amagada, sinó purament dels materials. Els seus arcs i puntals tenen el traçat natural resultant dels esforços que actuen sobre ells, i l'espontània veritat ha produït unes línies suaus, perquè les ha produït la naturalesa de les coses en lloc de les abstraccions geomètriques. En el terreny educatiu, l'Escola Pia ha demostrat estar sempre a l'altura en disposar de tots els avantatges que proporciona el complet coneixement de les coses passades i dels avenços més moderns del present. Per això, s'ha adoptat el sistema constructiu de la crugia gòtica, per tal d'obtenir la màxima economia de materials amb l'agrupació dels esforços. S'ha adoptat el tipus bizantí de la il·luminació natural per assolir el tan desitjat misteri de la llum que dona al temple la veritable sensació de santuari. S'ha tingut en compte l'austeritat de l'època moderna, mostrant que sap bategar l'uníson del sentir del seu temps. En les formes decoratives i en la il·luminació pròpia de les cerimònies religioses s'hi han tingut en compte la més estricta litúrgia i les millors solucions del nostre país i de l'estranger. Al centre del creuer s'aixeca el cimbori de 30 metres d'alçada, sostingut per 4 columnes. La terra va aixecant les seves línies fins a assolir la pura llum celestial, com per rebre el Fill de Déu. Notis que aquesta llum i els superiors raigs de les aranyes de la nau central són les úniques que són perfectament clares per donar la sensació de llum del cel, sense necessitat de les gales terrenals de la decoració. Aquesta contrallum en què s'embolcalla el temple per donar-li el caràcter de misteri religiós obliga a aclocar els ulls del cos per obrir els més penetrants de l'esperit.
La decoració interior, que ha de fer-se amb estucs i amb mosaics a les capelles, ha de ser com la irisació colorida que harmonitzi perfectament la llum irradiant de les vidrieres amb la llum reflectida dels estucs, tenint-hi com a mitja tinta d'enllaç el to domassat del maó. La riquesa del colorit permetrà una sobrietat en els altars secundaris, que quedarà suplida amb avantatge per la riquesa dels metalls i la grandiositat del conjunt. A l'extrem superior de la nau, la capella del Santíssim Sagrament forma el fons del santuari. A l'interior, el mur de la façana principal tanca l'edifici. Tot esperant de completar-se un dia amb el seu pòrtic, triforis i campanar. El parament de l'altar en creu i candelers de ferro i coure forjat i les estovalles d'un tipus primitiu romà demostren la perfecció que en la restauració litúrgica, com en el cant gregorià, ha arribat actualment l'Escola Pia. Tot el conjunt queda matisat amb el rosat to del maó, que emmotlla i subratlla els diferents elements sense necessitat d'escultura, suavitzant línies que vinclant-se com si fossin palmes passen suaument de la vertical a tancar els arcs. És el premi a la pobresa i a l'amor fervent de l'Escola Pia per la seva església.